Dos alumnes, Enric López, de l'Escola Sant Andreu, i Dana Paredes, del JJ Ortiz, han quedat finalistes en el concurs de dibuix internacional que organitza Aqualia. En total, més de 8.500 alumnes de tercer i quart de primària s'havien presentat en aquesta 13a edició. Certamen convocat a totes aquelles poblacions on Aqualia té presència, tant a Espanya com a Portugal. Un certamen convocat el passat 22 de març, Dia Mundial de l'Aigua, sota el lema «Omple el teu món de vida». Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu de la Barca, ha valorat molt positivament que dos alumnes de Sant Andreu quedin finalistes entre tanta quantitat de participants. Molt positiva, evidentment, molt positiva. I no és la primera vegada, doncs ha passat en altres edicions també, doncs, que han estat premiats nens de Sant Andreu de la Barca. Marta Rovira, representant d'Aqualia, ha destacat els objectius d'aquest concurs. El lema era «Omple el teu món de vida» i el que es volia era potenciar des dels alumnes de tercer i quart de primària que plasmessin via bueno, en aquest cas s'ha intentat també potenciar l'ús de noves tecnologies via una plataforma web, doncs que plasmés una mica la seva idea, no, del cicle de l'aigua, del món ideal de l'aigua. Els dos finalistes han mostrat els seus dibuixos tot just abans de recollir un regal per ser finalistes, un kit per tenir el seu primer hort. Llorca s'ha referit a la importància de conscienciar els més joves en l'ús de l'aigua. Precisament quan els nens són petits, quan han de començar a prendre consciència de, bueno, de que l'aigua és un bé escàs i que s'ha d'utilitzar d'una manera racional i que doncs, ells són un factor molt important de cara al futur, no?